Molt bé, bon dia a tothom. M'han demanat que us expliqui el programa d'arts escèniques i música per escolars de l'Ajuntament de Palamós. Ara que hem sentit les altres ponències, penso que també un altre dia podríem parlar d'altres programes on els escolars són els protagonistes, però avui diguéssim que són, parlem de la programació. Palamós és un municipi, de comarques de Girona, que avui no arriba als 18.000 habitants. Ho dic perquè penso que el nostre model és possible per la dimensió del municipi, però que no és exportable a tots. A comarques de Girona, com ja s'ha dit abans, no hem tingut campanya Anem al Teatre. En matèria d'escolars, cada equipament treballa al seu criteri. A Palamós treballem amb un volum d'uns 1.700 escolars d'infantil i primària. No parlarem de secundària i batxillerat. Nosaltres no fem programa d'arts escèniques i música escolar per als més grans. Únicament ens centrem en infantil i primària. Comptem amb 4 centres d'educació infantil i primària, un centre especial d'educació especial, també comarcal, i també d'un temps cap aquí, de 2014, de l'Escola de Vall d'Obrega s'ha unit al nostre programa. Per explicar el programa d'escolars ens hem de situar el 1996, quan el Teatre de la Gorga va entrar en funcionament després d'unes obres interminables. Hi havia la necessitat de cercar estratègies per donar compliment a la missió que se'ns havia encomanat, que era posar en funcionament un equipament que facilités la lliure participació a la vida cultural del municipi. I això sabem que són paraules ben sonants, però tot estava per fer. La lliure participació, si no s'impulsa, no es produeix, tots ho sabem, i que ja podem esmerçar esforços a construir programacions de qualitat i per tots els públics, que si no treballem primer amb el públic, de públic senzillament no n'hi ha. És per això que es va acordar que una de les franges de públic per començar a treballar seria l'escolar, amb la idea de començar amb els més petits. Això era el curs 77-78, 1977. Ai, perdó, 97, ja fa temps, però no tant. 1997-98. Pel nombre de localitats de què disposem al teatre i per la manca d'equipament escènic que els primers anys de posar en funcionament l'espai teníem, a cap empresa li va interessar programar escolars en el nostre teatre. En el seu moment tampoc teníem ni models ni exemples a l'entorn més proper, és a dir, que vàrem decidir tirar endavant amb una programació escolar pròpia. Teníem clar quins eren els objectius que cercàvem: sensibilitzar, formar i fidelitzar públic per les arts escèniques i la música en viu, era el nostre repte, començar des de baix. El segon, presentar el Teatre La Gorga als nens i les nenes com el teatre del seu poble, el seu teatre, que se'l sentissin propi, fomentar el sentiment de pertinença. El tercer, també oferir als mestres una eina diferent per poder treballar aspectes dels projectes curriculars, per completar els seus projectes. També establir un punt de trobada, de convivència entre escolars de diferents procedències i condició, perquè de fet s'ha de dir que el programa el va impulsar el teatre, però va sorgir d'una iniciativa d'un centre d'educació especial, l'objectiu del qual era que els seus alumnes compartissin activitats amb les altres escoles del municipi, és a dir, que no programéssim activitats especialment pensades només per ells, sinó que poguessin compartir. Amb aquests inputs ens vàrem posar en contacte amb tots els centres d'educació, crec que sí, anem bé, infantil i primària del municipi, i vàrem crear una comissió amb un representant de cada centre, un mestre, amb representants del propi ajuntament, de l'àrea de cultura, amb el propi regidor o regidora i el tècnic, no som gaires més. I també, no tots els anys s'ha de dir, però també amb representants de les AMPAs, perquè ens interessava que els pares coneguessin de primera mà quin era el projecte i com es treballava. I amb aquest equip de gent doncs vàrem establir, engegar el programa. Els punts a tractar eren tots. El contingut que es va estipular que serien 3 espectacles cada curs,
ara diem que és un, teatre de text, un de música en viu i un de dansa o circ, però en realitat doncs això ha anat evolucionant en el temps. Vam pactar la periodicitat, que seria trimestral, el mes de novembre faríem una proposta, el gener una altra i el maig una altra, per l'organització de les escoles, també del teatre, els horaris, prioritat de sessions matinals, la distribució dels grups, que ara mateix és per cicles, inicialment no ho era, i la quota, on cada alumne fa una aportació que, ja us puc dir, no ens anem d'amagar, que fa molts anys que s'ha mantingut amb 7 euros, això representa un 30% dels catxets només, sense comptar el que suposa obrir el teatre, posar en funcionament el teatre. Cap alumne es queda sense teatre si no pot pagar els 7 euros perquè els centres tenen coneixement de quines són les famílies amb risc i és suficient que ens facin arribar la relació dels alumnes que no faran l'aportació, però cap alumne es queda sense teatre. Crec que podem dir que la singularitat d'aquest programa és que és un programa participat des del primer moment, des del minut 1. Llavors, sí que hem de dir també que ha anat evolucionant amb el temps, que s'ha anat adaptant a les necessitats dels centres i s'ha adequat als criteris i necessitats, perquè inicialment doncs, eren tres espectacles de teatre, de, com ho diria, o sigui, tres espectacles on sí que se cercava que hi hagués diversitat de gèneres, però no de la manera que ha anat evolucionant, que és que doncs ara els espectacles que es presenten tenen dossiers pedagògics tots, de tots se'n fa avaluació després, aquests dossiers poden ser, els hi demanem a les companyies, exigim gairebé que ens els facilitin, a vegades no els tenen ni els han de fer. Això, per exemple, amb dansa ens passa, que sovint no ho treballen, però llavors, com que els hi encarreguem i els hi paguem que ho facin, ho han de fer. És el que tenim pactat també amb les escoles. Llavors, ha anat evolucionant perquè, ja dic, inicialment eren tres espectacles de teatre, ara es va establir que des de 2004 hi hauria un espectacle de música en viu perquè els mestres de música així ho demanaven, i des de 2005 s'hi va incorporar la dansa perquè la dansa té doncs, una presència important a Palamós. Sí, sí, ja vaig acabant. Llavors, hem passat de tenir tres grups de tres cursos a tenir quatre grups de dos cursos. Això és per millorar la visibilitat. Tenim un teatre complicat en visibilitat. És un espai que no era un teatre i es va adaptar. I llavors busquem que els nens estiguin el millor situats possible i que gaudeixin al màxim de l'experiència. Per als més petits de tots, des de 2013 fem una producció pròpia, que la primera experiència al teatre sigui diferenciada. Els hi fem, és un espectacle que hem creat a mida. Ja ho hem dit que el 2014 es va incorporar al poble del costat, que és Vall d'Obrega, que no tenen equipament i bueno, encantats de poder-los inquibir. També s'ha de dir que en negatiu hem tingut baixes. El cicle infantil de l'Escola de la Vila va en un moment donat valorar que no li compensava el desplaçament que li representava. En fi, ja en podríem parlar, però em sembla que ens allargaríem massa. I malauradament aquest any, per problemes en el transport, l'Escola dels Àngels també s'ha fet enrere, que és l'escola aquesta d'educació especial, que això ens sap molt greu i estem intentant tractar perquè es torni a incorporar, perquè és un tema econòmic. Llavors, bueno, dir-vos que el Teatre La Gorga confecciona la programació amb la comissió, amb els mestres, es consensua i es valida. Amb tot això, l'Ajuntament de Palamós entén que el programa escolar és un programa cultural, però també educatiu i també social. És un programa que inclusiu, entenem, perquè apropa la música i les arts escèniques als més petits de totes les famílies del municipi, és a dir, que arriba, com aquell que diu, a totes les cases. S'ha de dir que en moments de retallades aquest programa s'ha mantingut i que ens fa especialment il·lusió poder dir que quan els alumnes finalitzen la primària han participat de 27 propostes diferents, que és una
una maleta, diguem, una maleta d'experiències que els ha de servir doncs, per sensibilitzar-los i per fomentar l'esperit crític i com a eina de desenvolupament personal i col·lectiva. Amb tot això, d'altra banda, també estem contents perquè cada curs es presenten 13 espectacles professionals, això són 39 sessions, són unes 13 companyies que al cap dels anys, 22 edicions, doncs són més de 200 espectacles i no us amagaré que n'estem orgullosos. Qualsevol cosa, doncs, a la vostra disposició.